El president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, anunciava aquest dilluns una reforma de l'executiu que ha afectat les conselleries d'Educació, Acció Climàtica i Territori. Han abandonat el govern Josep González Cambray, Teresa Jordà i el sabadellenc Juli Fernández. El relleven Anna Simó, David Mascort i Esther Capella. El nou executiu s'ha reunit aquest dimarts per primer cop al Palau de la Generalitat. Després d'aquesta primera trobada, la portaveu del govern, Patrícia Plaja, ha abordat una qüestió que precisament era competència del ja exconseller sabadellenc, Juli Fernández, i que afecta directament la ciutat. La Generalitat té assumit que no assolirà un acord definitiu amb l'Estat sobre les obres de la Ronda Nord fins a com a mínim després de les eleccions generals del pròxim 23 de juliol. Per part del govern teníem claríssim quin havia sigut aquest acord pressupostari, ja estava delimitat sobre aquesta B40. Per part de l'altra part negociant anaven molt més enllà del que s'havia acordat inicialment i per tant s'havia d'arribar a un punt consensuat i el govern tenia molt clar que no seria anar més enllà del que s'havia pactat. Hi van haver-hi trobades, no hi va haver-hi acord i és necessari per tant que segueixin i continuïn les converses. El fet, com deia, de que una de les parts, en aquest cas el Ministeri, es trobi en funcions, a ningú se li escapa que és un condicionant, però per aquest govern, ho dèiem, les converses es poden reprendre en el moment en què ells ho considerin. Els socialistes confien que la nova consellera de Territori, Esther Capella, entomi amb més diligència que Fernández l'acord per la Ronda Nord. La portaveu de la formació, Alicia Romero, ha admès les discrepàncies amb l'exconseller i espera que el conveni es pugui signar en els pròxims dies. Esperem que en els propers dies amb aquesta nova consellera puguem signar definitivament aquest acord i que la resta d'acords també vagin endavant. Vull recordar que el PDU, el Pla Director Urbanístic, de manera definitiva s'ha d'aprovar abans del 30 de juny. Per tant, avui és 13, si no vaig errada, i queden pocs dies. També confiem en el president de la Generalitat i la seva paraula. Per tant, bé, una nova consellera, en tot cas sempre obre, no?, la via o l'esperança de que realment doncs, pugui entomar aquests temes amb més diligència del que ho feia l'anterior conseller. Ara bé, nosaltres, evidentment, avaluem les polítiques i esperem com a mínim que aquelles pactades amb el PSC en l'acord pressupostari es tirin endavant. Així doncs, tot i el canvi a la Conselleria de Territori, l'acord per la Ronda Nord sembla condemnat a aturar-se fins a la configuració definitiva del pròxim govern espanyol.